Iniciem la ruta a Noves de Segre. Direcció al Port del Cantó. Anem pujant còmodament per la pista que ens portarà al petit poblet d'Argestues. Deixem el desviament de Beren a l'esquerra. És una pista que està en força bon estat i que va pujant per aquesta solana d'Argestues. Forta pujada, direcció a Guils. Aquí sota Argestues, al fons de la serra del Cadí, una mica de neu. Centre la serra d'Albert. I el Port del Compte també una mica amb bon dia. I estem a 13 de juny. Ja gairebé hem travessat aquesta boira humida que ens ha acompanyat un bon tros i ara ja tenim un cel radiant. Ja estem gairebé a dalt de tot de la pujada, d'aquesta llarga pujada. Aquí davant, amagat, encara no es veu, però tenim la carretera de Darall de Sort, concretament a prop de l'àrea de Guils. Bé, ja som dalt, aquí sobre el mateix la carretera, i aquí, en aquest lloc, en banda una bona solana, esmorzarem. Aquí esmorzem. Sobre el mateix la carretera. I ara resseguirem tota aquesta falda, al fons del Pic de l'Orri i al Port del Cantó aquí. Hem sortit a la carretera que va a Guils, que la seguirem un trosset. Ara anem paral·lels a la Nacional, que ens queda uns metres de sobre nostra a la dreta. I tenim Guils del Cantó. I ara hem d'agafar aquesta pista on hi ha les vaques. Ja hem deixat la carretera de Guils. I ara, per aquesta pista, que és l'antiga carretera del Cantó, ens dirigim al Port del Cantó, que el tenim al fons. Té al fons el que queda del Cortal del Fiter. Més enllà, al Port del Cantó. És un camí que es fa molt bé fins al Port del Cantó.
per estalviar esbarar el bestiar, passem a peu. Tota aquesta zona boscosa que estem travessant s'anomena la Mata del Cantó. Ja arribem al Port del Cantó per aquesta bona pista. I ja hi som. Ja hem deixat el Port del Cantó enrere. Tenim unes grans panoràmiques des d'aquests altiplans propers al cantó. Al fons, les Piques, allà on anem. La Serra de Taús, que resseguirem també ara al tornar. Aquí tenim una gran panoràmica. El Port del Comte, la Serra del Verro, la Serra del Cadí, la Tossa d'Alp, el Puigmal, i cap aquí ja la Tossa Plana de Lles. El Port del Cantó ens queda aquí darrere. Estem resseguint la Serra de la Feixa. Tot molt verd. Des de la Serra de la Feixa tenim aquesta vista de la Serra de Taús, de les Piques. Ara hem de resseguir tota aquesta serra d'aquí. Aquí tenim unes grans panoràmiques sobre les muntanyes del Pallars, com el Montsent i el Montorroio, ben nevats. Més al nord, la Torreta de Barri. Anem resseguint la carena, ara ja per un sender. És un sender deliciós. Que es fa molt bé. Finalment el sender surt a aquesta pista, a l'indret del Pla dels Ginebrons. Els plans dels Ginebrons són molt extensos, important zona de pasturatge prop del poble de Freixa. Anem pujant per la Serra Alta, amb una bona pista. I uns pendents bastant importants. Ara baixem en aquesta collada i aquí davant nostre ja tenim el cim de les Piques. Mireu que bonic!
Anem aquí dalt. El punt més alt de la ruta. Iniciem la pujada a les Piques. Ara ja som a la Serra de Mollet. En el punt més alt és el Pic de les Piques. Aquí davant ja tenim el cim de les Piques. Al fons, la Serra del Bou Mort. Aquí sota ens queda Taús. Grans panoràmiques. Vinga, darrera pujada. Ja hi som. Cim de les Piques. El punt més alt de la Serra de Mollet. Uah.
Aquesta és la vista circular que tenim des del cim de les Piques. Al fons, el port del Comte. El Turt d'Oliana. La serra del Boumort. Aquí sota el coll de les Iglésies. Aquí baix hi ha el poble de Taús. Allà, el refugi de Cuberes. Aquí, tota la serra que hem pujat. La serra de Mollet. I cap al nord, el Tuc de l'Orri i les muntanyes d'Andorra i la Cerdanya. Gran panoràmica. Deixem ja el cim de les Piques i ens n'anem a resseguir la serra de Taús. Travessar la serra de Taús és molt còmode. Ara estem al coll Estremer i anem perdent alçada progressivament. Seguim la serra de Taús. Anem a pujar al darrer cim d'avui, el Tossal Alt. Al fons es veu el poble de Guils del Cantó. Allà. Per allà hem pujat a l'inici de la ruta. I ara estem fent el retorn per la serra de Taús, que és molt extensa. Acabem de passar el coll de Pradevall i ja ens anem introduint a l'Obaga del Forn. Ara entrem a l'Obaga de Mata Rodona. Anem perdent alçada ràpidament. Una bonica baixada. Un bosc de pirrots i boixos, amb alguna freixera i amb unes bones tonalitats policròniques. Finalment, després d'aquesta llarga baixada, arribem a la carretera entre Espaén i la Guàrdia d'Ares.
Passem a tocar del poble d'Espaén. Un petit poble d'aquestes valls d'aquí va. I ara fem el darrer tram de baixada per la carretera que ens portarà de nou a Noves de Segre. Passem pel petit nucli de Nyús. Passem pel congost de Nyús. I anem baixant per a veus el riu de Castellàs. I finalment arribem de nou a Noves de Segre, on acabem aquesta magnífica ruta. A les valls del cantó. Tira aquí. Final de ruta.